participarem l'any passat i este any hem decidit continuar perquè va ser una experiència molt grata. I ens vincula tant el poble, ens vincula que som de Sueca, nosaltres anem per ahí, ja he dit que exportem a més de 20 països i nosaltres portem la marca sueca darrere, diguem que som de Sueca, que tostem al costat del Mediterrani, que som tostadors del Mediterrani i això també incluïx que som de la zona de Sueca. Cafès Granell és una empresa familiar, estem en el mercat des de 1940, es començaren els meus avis i ara continuem la tercera generació. Som torrefactors de cafè, nosaltres comprem el cafè en verd, el tostem i després l'envasem i el distribuïm en diversos canals. En quant a la professionalitat de Cafès Granell, en quant a marca, en quant a història, en quant a empresa familiar, nosaltres portem en el mercat des de 1940, vull dir, tenim una trajectòria molt llarga, tenim ja quasi 85 anys, anem a fer, estem ja en la tercera generació i al final la història és la nostra principal garantia.